Bon dia, aquí comencem el dia menjant aquest croissant random, però està molt bo. I hem anat a comprar jo i el meu cosí, i bueno, bé, molt bé, la veritat. Maxi. A la tarda ens hem hagut de posar el banyador, una mica tard, però bueno. Tard, però bé, el banyador posat a tope. Hem anat amb cotxe fins a un pàrquing i hem hagut de anar per aquest passeig tan bonic i a l'arribar al poble de platja, Etjota, mireu amb què ens hem trobat. Aquell pont natural tan bonic, ens hem mirat quadres, però millor veure-ho amb els ulls. Hem visitat el poble, que és molt bonic, m'ha sorprès Etjota, i bueno, que hem estat tota la tarda pel poble i s'ha tornat a casa a dormir. Bona nit.